explicaré la historia de San Jordi. Estarán felices. Una vegada, una princesa que estava al castell va mirar per tots els llocs, però no trobava ningú. Que hi havia el coronavirus? Hi havia el coronavirus i volia sortir a fora. La mama li havia dit que no i va sortir a fora directament. I no li escoltaven res. Estava al castell, estava donant voltes. Estava mirant a terra. I què va passar? I es va trobar un drac. Uau! Però el drac tenia moltíssima carn i es va menjar la princesa. Que tip que estic. Ara. Que tens molta gana, drac, li diu el Sant Jordi. I li obre la panxa i surt la princesa. I li pot dir que es mengi el coronavirus si té tanta gana, oi? Si tens tanta gana, menja't el coronavirus! Bravo! Us ha agradat?